Bé, bon dia de nou, ara són les 11 i 20 minuts del matí. Seguim en directe aquí al Primera Columna, Canal 21, també a 21 Ràdio. Saludem a Cisco Lagosa, este dilluns. Gràcies, bon dia. Bon dia, bon dia a tothom. Gràcies per tornar després del parèntesi de la setmana passada, sí, que ens va agafar de festa. Era festa, tenim sí, moltes coses per a parlar. Mm-hmm. Potser, en primer lloc, comentar una mica l'accident, no?, que s'ha produït, que es va produir ahir a la nit, ahir a poc abans de les 10 de la nit, a l'altura de l'estació de Vilaseca, una locomotora de mercaderia sembla que amb un problema de frens va xocar frontalment amb el tren de Barcelona a Tortosa, amb el tren de la línia R16. Que anava de Barcelona a Tortosa. A Tortosa, sí, amb una trentena de ferits, sis dels quals sembla que estan en estat greu, tot i que fora de perill. I jo potser destacaria el fet que el tren de Barcelona a Tortosa portava uns 40 minuts de retard. És a dir, que en aquella hora no hauria d'estar a l'estació de Vilaseca, hauria d'haver estat arribant segurament a Tortosa, on s'esperava que arribés cap a les 10 i 20 de la nit. Bueno, tots coneixem les mancances que hi ha a nivell d'infraestructura en l'aspecte ferroviari, no? Hi ha inclús una entitat, Trens Dignes, que ho està reivindicant contínuament, i som conscients tots de que hi ha molt a millorar i hi ha molt a canviar. Això guarda relació, per exemple, i aquests dies també ha sortit als mitjans, amb tot el problema que hi ha actualment a l'A7, les cues, les cues i d'alguna manera els problemes que s'estan provocant. Clar, ja es diu, no? Si tinguéssim o si es tingués una alternativa bona, com podria ser un mitjà públic de transport, com és en aquest cas el mitjà ferroviari, potser estalviaríem que la gent agafi el cotxe i faci trajectes llargs o no tan llargs, de durada mitjana, per una autopista que està saturada i que continuarà saturant-se més en aquests temps de calor, perquè la gent surt més i per tant, en temps vacacional, això és, i cada cap de setma ho estem veient, és el pa quotidià, no? És una llàstima que això no estigui solucionat i anem en retards, perquè estalviaríem dues coses. Una, possibles problemes com aquests que acabes d'anunciar, i altres, evitaríem este mal comú que és agafar el cotxe i venga i fer cues i cues per arribar més tard. No? I a més, amb la possibilitat cada vegada ja s'estan veient les dades que ens estan donant, amb la possibilitat d'accidents i de problemes no lleus, precisament. Sí. Una altra qüestió. Volies parlar del sínode de l'Església Diocesana, un tema que ens ha passat completament inadvertit. A veure, en general, en els mitjans de comunicació no se'n parla massa de qüestions d'Església. Jo penso perquè hi ha una certa concepció, una certa idea, no dic infundada, potser té el seu fonament, de que parlar d'Església és parlar de temps passats i parlar d'actituds o parlar de comportaments trasnotxats o quasi bé podríem dir poc actuals, no? Bueno, hi ha de tot. Jo em sento creient i sóc creient, i dintre de l'Església hi ha una pluralitat que a la millor no veus a altres llocs, per exemple, a partits polítics. La pluralitat que hi ha a l'Església, parlo d'una Església catòlica, no la veus en alguns o en molts dels partits polítics, perquè bueno, dintre de l'Església, evidentment, hi ha gent posicionalment, ideològicament situats a l'ultradreta, però també altra gent que som o ens sentim d'esquerres i progressistes. I no veiem cap incompatibilitat en militar o votar determinades forces polítiques i estar a l'Església i ser creients. Ho dic això és perquè, com acabes de dir, els diferents mitjans de comunicació, sobretot a les Terres de l'Ebre, perquè estem parlant de l'Església Diocesana, malauradament no se n'ha fet massa ressò d'un esdeveniment important. És un esdeveniment important perquè a vegades la gent ho oblida, això. Si hi ha una de les entitats més importants o de les institucions més importants al país, parlo a Catalunya però també parlo a Espanya, és sens dubte l'Església.
L'Església juga un paper fonamental en molts aspectes, a vegades per a bé, a vegades per a mal, però hi és, no? Hi és. No es pot obviar. No, cada setmana, cada setmana, cada setmana, i això que diré no és políticament correcte, l'Església fa un míting i van una multitud de gent, cosa que no passa en cap partit polític, perquè hi ha partits polítics que monten una assemblea o monten un acte un cop a l'any, un cop al trimestre, o en algun cas quan han de fer una petita o gran consulta, i després no n'hi ha més. En canvi, l'Església Catòlica, però altres esglésies igual, setmanalment hi ha una reunió, hi ha una trobada, en aquest cas per motiu, diríem, de la missa o l'Eucaristia, i va gent, i continua gent. I això no és un partit nou, com ara ho comentàveu abans, no? ni és cosa de tres dies. Això ja ve de lluny, és de segles. Més de 2.000 anys. No? És de segles. No? Sí, per tant, bueno, vull dir que alguna cosa deu haver, no? I ho dic perquè precisament, desgraciadament, potser els mitjans de comunicació no se'n fan prou ressò del que s'haurien de fer. En aquest cas, el sínode, la paraula sínode, anem a l'etimologia que mos donarà llum, sin sempre és d'alguna manera relacionada amb algo, no? Amb. Per exemple, la paraula simpatia. Una persona té simpatia a un altre quan pateix per a bé o per a mal amb l'altre, això és simpatia, no? Sínode, dos paraules, sin, amb, i hodos, és una paraula grega, que vol dir camí. Sínode vol dir caminem junts, vale? Caminem junts, fem camí conjuntament. En aquest cas, en el sentit de l'Església, el sínode és un, diríem, un acte o una acció de trobada i de diàleg entre diferents persones que parlen sobre temes comuns. D'aquí la idea de caminar junts. No? Històricament, la majoria de sínodes han tingut un caràcter episcopal, que vol dir que són els bisbes que es reuneixen i debaten entre ells problemes de les seves diòcesis i de l'Església. Però de tant en tant, com és el cas, es dona veu als laics. Laic és una paraula que prové del grec també, laos, i laos significa poble. Els laics són aquells que no tenen cap, diríem, no estan consagrats, per dir d'alguna manera, no han rebut cap sagrament de consagració, sinó que formen part del poble. No? Bueno, pues, en aquesta situació s'ha fet una consulta, es fa una consulta, que s'inicia el mes de setembre, convocada pel Papa, a totes les diòcesis del cristianisme, o en aquest cas de l'Església Catòlica. A la diòcesi de Tortosa s'hi va iniciar aquest procés i van participar i han participat gent d'arreu, què vol dir d'arreu? De totes les parròquies o de la majoria de parròquies. El dissabte passat, el dissabte de la Pentecosta, es va fer una assemblea, una reunió, on es van donar a conèixer els trets més significatius d'aquest procés de participació. Les conclusions. Va tindre lloc a l'absis de la catedral i van venir gent, bueno, doncs jo coneixia gent de Benissanet, coneixia gent de Benicarló, etcètera, de llocs molt diversos, de Morella, etcètera. Llavors allí es van exposar una sèrie de qüestions que s'han anat debatent en els diferents grups i que per a mi representen un cert repte important dintre l'Església. Qüestions, per exemple, la necessitat de que l'Església sigui cada vegada menys clerical i que es doni més protagonisme en això, als laics, als pobles. I quan parlem dels laics volem dir que a l'hora de prendre decisions doncs escolta el parer d'aquells que bueno, doncs potser no ocupen càrrecs, no tenen una significació en l'Església jeràrquica, perquè, a veure, tots ho sabem, l'Església Catòlica no és una democràcia, no s'ha pensat mai com una democràcia, ni en els seus orígens era una democràcia. L'Església Catòlica és una estructura piramidal, és una estructura, diríem, que va de dalt a baix. Per tant, és molt important que els de baix
poguéssim arribar a revertir aquesta situació perquè també se'ns escolta a l'hora de prendre decisions i els de baix, evidentment, som els laics. Es plantegen qüestions importants, reptes importants en l'Església, com és el paper, per exemple, ja ho he dit, dels laics, el paper i la funció de les dones. Les dones a l'Església han estat històricament i encara a hores d'ara éssers de segona categoria, i això no pot ser, quan resulta que a l'hora de la veritat possiblement són aquelles que més aporten en el dia a dia de l'Església, i és una qüestió que cal tenir en compte. Les dones, no només pel paper de la dona, sinó també com se comença a plantejar el possible accés de la dona al sacerdoci, al ministeri, perquè, a veure, podem donar-li tot el protagonisme que volguéssim a la dona, però si a l'hora de prendre decisions, qui pren les decisions no és una dona, doncs, bueno, no n'hi ha prou en el paper consultiu. No? Altres qüestions importants que també se generen i que han sortit del debat, dic, totes les qüestions són importants, però hi ha algunes que s'opten, per exemple, pel repte que representen. El paper dels homosexuals, la idea de l'homosexualitat, com es valora? Perquè en l'Església tradicional la homosexualitat ha estat, inclús en certs sectors, és un error, per no dir-hi una desviació o un pecat. No? Bé, caldria replantejar tota aquesta qüestió i, per tant, la possibilitat del matrimoni dels homosexuals. Sí, sí. Clar, l'altra qüestió, el tema de l'accés de les dones com he dit, al sacerdoci, o també el problema dels divorciats. Els divorciats que no tenen, en un principi no tenen accés, pel seu caràcter de divorci, no tenen accés a determinades funcions o papers dintre de l'Església, o en algun cas se'ls pot arribar, com conec jo de casos, l'accés a certs sacraments. No? Bé, tota una sèrie de qüestions que s'han anat debatent durant les reunions que s'han anat fent i que plantegen o han de plantejar de cara a l'Església, en concret l'Església diocesana, però també l'Església universal, una reflexió o un replantejament. Això és important, això té molt sentit i crec que d'alguna manera és un gran repte. Una altra qüestió, i aquí és un altre problema, és el cas que es farà de tot això. Clar, perquè no és la primera experiència ni la segona, han hagut altres experiències. Recordo el Concili de la Tarraconense, que allò tot va quedar en el calaix de l'abat, per dir-ho d'alguna manera. En aigua de borraines. En aigua de borraines. No, però, bueno, a veure si esta vegada doncs es fa més cas i s'aplica. No? No depèn només de la voluntat, entre cometes, de la jerarquia. Perquè, clar, aquells que diem que l'Església són els capellans, els bisbes i tot això, és com aquells que diuen que el partit són els dirigents. No, el partit som tots i l'Església també ho som tots, aquells que ens hi sentim, d'alguna manera. Una altra qüestió és, evidentment, l'atenció que poden arribar a tenir aquells que decideixen les coses o la voluntat d'assumir els reptes i el que comporten aquests reptes, no? Perquè estem en una societat, diríem, cada vegada més laxa, en la que determinats valors no cotitzen. Però clar, aquests valors hi són. I jo crec que des de la perspectiva dels creients i des de la perspectiva de l'Església, aquests valors continuen sent, d'alguna manera, actuals i continuen sent necessaris per a que la societat evolucioni i anem canviant a millor. No? Ara, ja veurem, no? Ja veurem, perquè aquí hi ha un repte, aquí hi ha unes posicions, aquí hi ha unes propostes i, per tant, caldrà veure com això es traslueix en el dia a dia i en, diríem, accions en àmbits diferents, perquè les conclusions que es van d'alguna manera fer tenien tres àmbits diferents i anaven dirigides a tres àmbits diferents. Un, a l'àmbit de la parròquia, com l'element base, no? I l'element proper, l'altre a l'àmbit de la diòcesi, i que és l'església particular, no? L'església local, i l'altre a l'àmbit de l'església universal. No? A veure com aquests tres nivells interaccionen o arriben a interaccionar entre ells
per a fer possible que totes aquestes propostes i tot aquest treball que s'ha fet tingui no només veu, sinó també vot i d'alguna manera tingui capacitat d'incidir per anar canviant les coses. Ha de canviar. L'Església és una institució que ha d'anar adaptant-se als canvis socials. I no només per la pròpia Església, sinó jo crec per la pròpia societat. Sí, perquè està excloent una sèrie de col·lectius que voldrien segurament formar-ne part. És que jo crec que així l'Església ha anat perdent coses. Ha perdut els intel·lectuals, ha perdut els obrers, ha perdut la joventut, està perdent les dones. Això no pot ser. I és precisament així perquè molta gent amb molt bona voluntat i molt bona gent no se sent reflectida en els plantejaments i en les actuacions de l'Església. Amb el llenguatge, no? I en llenguatge. Però bàsicament entenent l'Església aquesta visió que es té, que l'Església és fonamentalment jerarquia, que no dic que no, perquè clar, ja s'ha fomentat això, no? Aquesta estructura que deia jo piramidal que va de dalt a baix ja afavoreix precisament això. Però bueno, hi ha possibilitat de revertir i de canviar i per tant estem en ello que diríem, no? Molt bé. Volies comentar també que es compleixen 10 anys del rescat de la banca, de sí, la gran banca, no? Sí, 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 de la crisi, sí, sí. De la crisi del 2008 van rescatar la banca i... El 2012 va ser, concretament em sembla, si no recordo, el dia, esta setmana passada, el dia 8 o el dia 9, d'aquest mes de juny, farà 10 anys del gran rescat. Un gran rescat que en xifres vol dir 22.400 milions d'euros. 22.400. Què ha comportat això? Hem sanejat la banca. Però estem millor ara o no estem millor? Doncs jo crec que no. Per què no estem millor? Perquè l'atenció que s'està tenint respecte als clients no ha millorat des de llavors. Al contrari, no? Al contrari. En alguns casos, per exemple, de cara a l'atenció a la gent gran, ha estat una mica, o és una mica escandalós. És una mica escandalós, per no dir altres paraules més gruixudes. No? El fet de que, per exemple, aquest rescat impliqués la fusió de diverses entitats bancàries i la desaparició d'altres també ha mermat un aspecte molt important, que és l'oferta. Amb la llei de mercat... La competència, no? Claro, amb la llei del mercat, quan tu tens més oferta et pots triar, però quan no tens, quan te veus limitat a, en certa manera, que no és el cas, però quasi, a un cert monopoli, evidentment no pots triar. Em sembla, l'altre dia llegia unes dades, que dir que les diverses funcions han fet que de 55 entitats diferents, quantitats d'entitats bancàries diferents, avui en dia estem en 10. Amb dos problemes afegits. Problema número 1, moltes seus bancàries han tancat i, evidentment, moltes oficines han tancat. A molts pobles no hi ha serveis de banc. Si la gent necessita diners, no pot anar a traure'ls perquè no hi ha. Ha de traslladar-se al poble al costat o a la capital o on sigui. On sigui, no? A Tortosa, per exemple, ha passat així. Algunes entitats bancàries que tenien fins a 4 o 5 oficines distribuïdes al llarg dels barris han plegat i tenen una, dos o tres com a molt. Para de comptar, no? Això què implica? Implica, d'alguna manera, menor servei, no? Menor servei. Una altra problemàtica que tenim i que se'n deriva de tot això, els cents, per no dir mils, de persones que han fet fora o bé sigui a través d'un procés de prejubilació o bé sigui un procés d'indemnització i fora. Molts treballadors s'han quedat sense feina en l'àmbit bancària perquè la seva entitat s'ha fusionat o perquè la seva entitat ha plegat, no? I això també és un problema i un problema greu. Un altre problema que hi ha, diuen que hi ha al voltant de 144.000 pisos i cases que
en diners públics, que han estat pagats en diners públics, 24.000 i escaig milions d'euros, no han estat posats a disposició, diríem, del públic, sinó que, tot i que estan pagades, s'estan, d'alguna manera, guardant per a fer-ne novament negoci. Val? Clar, què està passant aquí, no? Independentment d'altres qüestions, com per exemple, esta festa que han pagat entre tots, qui l'ha organitzat? On estan els culpables de la festa? Sabem que alguns han passat un període relativament curt a la presó per altres motius, per exemple, les targetes Black, però no per la malifeta que van fer en la seva gestió, que em sembla d'alguna manera escandalós. O altre element que també és molt important, el govern del senyor Mariano Rajoy i companyia en el seu temps van dir que aquest rescat no repercutiria en l'erari públic perquè les pròpies entitats financeres paulatinament anirien tornant el que se'ls ha prestat. I no. No ha estat així. I no ha passat. No ha passat. Ho han pagat nosaltres. Clar, quan, han passat 10 anys i com si no hagués passat res. Els bancs continuen tenint beneficis, en tindran cada vegada més, però ni retornen els diners que se'ls va donar, per dir-ho d'alguna manera, o prestar, ni tampoc hi ha assumpció de responsabilitats per part d'aquells que tindrien que assumir la mala gestió o les accions fraudulentes, perquè déu-n'hi-do el que ha hagut detrás de la seva gestió, però això no passa, no? No sé si passa a altres països, no sé si passa a altres països, però el que ha passat aquí en tot aquest assumpte és prou escandalós. I ho diem per a fer-ne memòria, perquè a vegades la memòria és molt selectiva i mon oblidem de les coses, però esta festa de com he dit ara fa un moment, de 22.400 milions d'euros, la van pagar entre tots, eh? La van pagar entre tots. Sí, sí. Última setmana de campanya per a les eleccions d'Andalusia. Avui tenim enquestes que ens diuen, hem vist abans que el PP frega la majoria absoluta, fins i tot tindria més representants que tota l'esquerra junta, si s'unís. I el que ens preguntem és quines repercussions podem tindre estos resultats a Andalusia, no? Com ens afecta la resta de ciutadans, d'habitants de l'estat espanyol, el que pugui passar a les eleccions de diumenge a Andalusia. Sí, perquè no sé, jo no sé si cal llegir-ho només en clau andalusa, no sé si és una qüestió de dir, això passa a Andalusia i el que passa a Andalusia es queda a Andalusia, no? El que passa al camp se queda al camp, no. A veure, a lo millor aquí pot existir o pot hi haure un cert efecte dominó, que vol dir que afavoreixi d'alguna manera la força del Partit Popular, que el Partit Popular es vegi en més força i més garanties de promoure a nivell de l'estat espanyol tot un seguit d'accions o moviments que porti a curt o a mitjà termini amb les noves eleccions. Perquè, evidentment, si el Partit Popular assoleix una victòria rotunda, dic victòria rotunda, no dic potser majoria absoluta, però que s'hi acosti a la majoria absoluta i a Andalusia, això, evidentment, farà trontollar la situació que hi ha a Madrid. I farà trontollar la situació del govern espanyol. Clar, per tant, no parlem només del que pugui passar a Andalusia, sinó el que pot desencadenar esta seqüència, diríem, de fets. Andalusia, hem vist el que va passar a Castella-La Manxa, tot i que no van tenir els resultats que volien, no? Però clar, evidentment, això dona cada vegada més ales i més força a un Partit Popular que recordem que fa tres telediaris
va perdre el govern espanyol per una qüestió d'una moció de censura en la qual el president Rajoy va sortir malparat, amb tot el desgast que això comporta, no? A mi personalment em sorprèn que el partit més corrupte de la democràcia espanyola pugui arribar en poc de temps a tornar a governar l'estat espanyol amb un exercici que a mi em torno a referir-me a la manca de memòria, no? A la la poca memòria que tenim les persones respecte a les actuacions de la classe política. Quan fa tres dies els escàndols, i no encara, no s'han acabat, estaven a l'hora del dia. No? De fet, clar, avui és notícia que demanen la absolució de Bárcenas. Bueno, pues, ja ho veieu, ja veiem com estan les coses, no? Ja veiem com estan les coses torno a dir, en un partit que és el més corrupte de la democràcia espanyola i que d'alguna manera no veig que la gent els ho faci pagar. No veig que la gent siguéssim coherents i dir, escolta, com podem tindre un govern que ens demana que hem de pagar impostos quan resulta que ells en diner negre s'estan arreglant la seva seu central? Com és possible això? Com és possible? Clar, això és, jo a mi me sorprèn. Evidentment que també les forces d'esquerra o les forces de progrés o els que han governat Andalusia anteriorment s'ho haurien de fer mirar, perquè tota la culpa no la té el Partit Popular de guanyar, que guanya i és plenament legítim, no? Sinó la gestió que altres han fet anteriorment. Sí que és veritat que el Partit Socialista, amb el temps que ha portat, hi ha un cert desgast, és lògic, però del desgast al desgavell, doncs hi ha una distància molt alta, i jo crec honestament que hi ha coses que no s'han fet com s'haurien de fer, o que l'esquerra no ha complert allò que tenia que complir, perquè està forma part del seu ADN, i que en canvi no ho ha fet. I això sí que passa factura. A altres potser no, però a la gent d'esquerra sí que els passa factura, o ens passa factura. Un últim tema, volies parlar de la sobreexplotació futbolera. Sí, perquè fa dos dies ha acabat la Lliga, el Champions, i ara tornem a estar en una competició entre nacions, esta Lliga de Nacions, entre cometes, que Espanya hi va guanyar a Txecoslovàquia 2-0, no? Clar, estem pràcticament a meitat de juny, d'aquí dues setmanes, tres setmanes, torna la pretemporada, no? Què passa aquí? Els jugadors no poden descansar, no? Crec que hi ha una sobreexplotació del fet futbolero, no? I bàsicament això ve donat per la qüestió econòmica. Entre tots tinc la sensació que ens carregarem la gallina d'ous d'or, no? Perquè estem, d'alguna manera, estem massa... els jugadors són humans, sí que guanyen molts diners, a vegades es creuen que són extraterrestres, no? Però són humans i el seu rendiment té molt a veure amb el temps que hi dediquen a recuperar forces, a descansar, a desconnectar, i sembla que això és impossible, tal com estan les coses actualment. No? A més, tenint en compte la temporada que ve, que serà duríssima, perquè hi ha Mundial pel mig i hi ha totes les competicions que hi ha, a més de les competicions dels clubs, les competicions de les seleccions. No? Jo, francament, a vegades ho penso, és que ens han begut l'enteniment o què? Que és que és este sentit de la sobreexplotació, de que importa més els diners o la generació de beneficis que no pas el fet d'oferir un bon espectacle, o si es vol, oferir un joc agradable i un producte de qualitat. I un producte de qualitat, perquè, clar, si ho mirem des d'aquesta perspectiva. El producte que estan oferint és... No, és bastant pobre. Bueno, sí, però és que clar, és lo de sempre, estem munyint tant la vaca, l'estem munyint, que evidentment els últims xarrups de llet no són tan bons com els primers, no? Però és que clar, el problema que hi ha aquí és la poca consciència que veus, o si vols, la idea de que al final preval més la qüestió econòmica i els beneficis que no pas altres qüestions. Al final, la Lliga serà una lliga de beneficis. Qui té més beneficis és qui guanyarà, i a vegades hi ha una certa relació, tristament.
Però bueno, a veure si algú sent el cap en aquest aspecte. Difícil. No, ja, i tant, i tant. Sisko, moltes gràcies i fins la setmana que ve. A vosaltres, gràcies a tothom.